Paraula ara en nom del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent, la diputada Natàlia Sánchez. Bon dia, diputats, diputades. Bon dia, vicepresident i conseller. Començaré també amb una queixa. Avui jo pensava que el primer que farien és demanar disculpes. Han passat 10 mesos. El reglament d'aquest Parlament diu que els alts càrrecs i els membres del govern tenen un mes de termini per compareixer davant del Parlament de Catalunya. El menysteniment del seu govern, el menysteniment de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana cap al Parlament de Catalunya es mostra en la seva actitud cap als diputats i diputades. Que, a més, el senyor Pere Aragonès comença la seva intervenció afirmant que el govern ha mostrat la màxima transparència i han donat totes les explicacions necessàries, cito literalment. Em sembla, i els dic amb franquesa, una falta de respecte. Hem estat 10 mesos esperant, ja ho sabem, que hem passat una Covid, però és que hem hagut de demanar empara a la mesa del Parlament. D'altra banda, pel contingut, també els haig de confessar que m'han decebut, perquè era molt clara la compareixença d'avui, sobre els acords amb el Hard Rock per la compra-venda de terreny pel complex de Lleure, etc. Ens han explicat molta part de la història que els diputats i diputades d'aquesta cambra ja coneixem, ens han vingut a omplir amb molta palla, però no han entrat al fons, com deia el diputat Cid. No han entrat a parlar de l'acord de 3 de març, només ho han fet de forma superficial, sobre totes les condicions que han portat a que en una proposta de resolució del debat de política general presentat per la CUP Crida Constituent, només Junts per Catalunya donés suport en aquest contracte. La CUP els hi plantejàvem, i comencem per aquí, els hi tornem a plantejar, a Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, no facin efectiu aquest contracte de compra-venda. Per què? Perquè posa en risc el bé comú, perquè posa en risc les arques públiques, com ja han dit altres diputats i diputades. El contracte que tenen sobre la taula, que segurament vostès diran és una proposta, ja intuïm per la intervenció del senyor Pere Aragonès i pel posicionament d'Esquerra Republicana, que, com ja s'ha dit, ha demanat la compareixença del mateix Damià Calvet. No sé si no s'expliquen quins acords arriben o si arriben acords sense llegir-se els documents. El contracte és molt clar i nosaltres, insisteixo, intuïm que algunes coses canviaran. El senyor Pere Aragonès parlava d'incrementar les garanties. Bé, li preguntem per què l'Incasòl i la Generalitat de Catalunya, per què es financia amb diners públics a Hard Rock? Per què l'Incasòl compra i paga el comtat? I per què Hard Rock paga terminis? Per què l'Incasòl paga 120 milions d'euros i Hard Rock en paga 24? I els costos financers, que ja els hi han preguntat. Els hi torno a preguntar perquè no passi allò que després ens en descuidem de parlar-ne. Això no és ni un sol euro públic. Això és mentida. És insistir en la seva mentida. Els riscos d'aquesta operació són elevadíssims i ho saben molt millor que jo, perquè si no, segurament no tindríem Esquerra Republicana demanant explicacions a Damià Calvet. Li preguntem a Damià Calvet, com a gerent, exgerent de l'Incasòl. Quin exgerent de l'Incasòl? Va estar l'Incasòl, director general, disculpi, disculpi, director general, gràcies per la correcció. Quin paper va tenir? És a dir, vostè, la seva trajectòria per al Departament de Territori, inclòs l'Incasòl, una de les seves prioritats ha estat aquest projecte. Ja va treballar en aquesta qüestió en el seu moment? Els hi preguntem per separat al senyor Damià Calvet i al senyor Pere Aragonès i, per tant, li preguntem a Junts per Catalunya i li preguntem a Esquerra Republicana què canviarien d'aquest contracte. Concretament, què canviarien? I com que som persones adultes i sabem perfectament que aquest contracte té uns riscos per les arques públiques, per molt que repeteixin que no és així, què canviarien d'aquest contracte? Vostè, senyor Pere Aragonès, ve d'una llarga trajectòria amb aquest projecte també. Com a diputat, he tingut l'oportunitat de sentir moltes de les seves compareixences criticant aquest projecte i finalment celebrant els canvis que s'havia fet sobre el mateix projecte. Però és que, al cap i a la fi, 8 anys després, continuen venent un fum inexistent i continuen venent un projecte que no és sòlid, que no té un calendari real, que està acumulant un munt de pròrrogues i incompliments. I li volem preguntar, com a màxim responsable del Departament d'Economia, ens pot detallar i justificar
totes les pròrrogues que s'han fet a la llicència de casino i en aquest sentit no estan totes publicades, li fem saber. Totes les pròrrogues no estan justificades ni publicades i ens agradaria que hi entrés en més profunditat vostè, que segur que coneix millor que nosaltres la matèria. També els hi preguntem, assumiran responsabilitats polítiques? Nosaltres, des del nostre punt de vista, les responsabilitats polítiques primer han de ser per mentir, per la cantarella de ni un sol euro públic, que és evident, insisteixo, el contracte i les escriptures són molt clares. Ni un sol euro públic, que evidentment el que es fa és posar en risc el 80% d'aquesta operació, d'aquests 120 milions d'euros, el 80%, vaig acabant, presidenta, el posen en risc. Assumiran responsabilitats. Nosaltres ja ho saben, la CUP des de ja fa molt de temps som contraris a un projecte que posa el territori en risc, que posa la salut en risc i que posa en risc les expectatives de la classe treballadora del Camp de Tarragona. Saben què cobra un crupier? Els hi preguntem també. Quin és el sou d'un dels treballadors amb més categoria d'un complex hoteler i de ludopatia com aquest? Per tant, nosaltres ens oposem a aquest projecte i ens oposem a la forma com s'estan agafant en aquest projecte simplement per un objectiu, rescatar uns terrenys tòxics de la Caixa. Si la Caixa hagués pogut aplicar l'interès general pel qual es van expropiar aquests terrenys, qui es pensa que la Caixa no estaria fent negoci en aquests terrenys? I aquí entra la Generalitat a fer d'API, a fer de gestió immobiliari de la Caixa, perquè, com també en les clàusules es pot veure, la Caixa mai paga. La Caixa, en qualsevol dels supòsits, mai paga, sempre paga l'incasol. Ens poden explicar per què aquest contracte, què canviarien i si volen realment, si el 15 de desembre signarà aquest contracte? Gràcies, diputada. Té ara la paraula en nom del subgrup parlamentari del Partit Popular, el diputat Santi Rodríguez. Gràcies, presidenta. Gràcies, consellers. No, jo crec que no ens han aportat gaire informació que sigui novedosa. Ja teníem coneixement del que ens han vingut a explicar vostès avui.